Les mocions van ser les grans protagonistes del ple municipal de febrer. L'Escola Mediterrània va posar d'acord tots els regidors i va sumar a Esquerra Republicana en defensa del centre. Per això, l'Ajuntament sol·licitarà a la Generalitat que s'hi ofereixi P3 i tots els nivells educatius i també demanarà un mapa estable que no posi en risc cap altra escola pública de Viladecans. També per unanimitat es va aprovar una moció en contra de la pujada tarifària de l'ATM que inclou demanar el retorn als preus de 2013 i que la Generalitat aprovi una llei de finançament del transport públic. La tercera moció aprovada tenia com a objectiu mostrar el rebuig del ple a la nova taxa per emetre i notificar informes d'estrangeria del Departament de Benestar i Família. La sessió va comptar amb una quarta moció de Convergència i Unió per l'adhesió a la taula pel dret a decidir del Baix Llobregat, que no va prosperar. D'altra banda, en aquest ple també es va aprovar que Viladecans s'assumi al grup de municipis que demanen interposar un recurs d'inconstitucionalitat contra la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. A més, es va aprovar el reglament regulador del mercat municipal de la plaça de la Constitució i una nova signatura de convenis amb diferents escoles del municipi dins del projecte d'estalvi energètic 50-50.